El programa de treball protegit de Càritas té la finalitat de facilitar l'accés al treball a persones en situació molt desfavorida. Càritas Garrotxa ofereix llocs de treball a persones que tenen moltes dificultats per accedir a un lloc de treball en un procediment ordinari. És per això que la música gospel tornarà a Olot aquest diumenge a les 6 de la tarda a la sala El Turín. Acollirà la quarta edició del concert solidari que organitza Càritas Garrotxa. Un any més, l'entitat aposta pel gospel, un tipus de música amb una molt bona acollida a la ciutat. Els beneficis que s'obtinguin del concert aniran destinats íntegrament als projectes que realitza l'entitat, entre els quals hi ha el programa de treball protegit. Una jornada amb molt bona música per una molt bona causa. Sobretot atén persones que estan en situació molt desafavorida, no? I amb poca capacitat de competitivitat, en el sentit de que quan busquen llocs de treball, aspiren a treballar, doncs normalment passen al vagó de cua i són desestimats perquè hi ha altres persones amb més habilitats que, doncs, que hi accedeixen i els hi passen al davant.